Joan Salvà Papasseit era un editor, escriptor vinculat a l'anarquisme que arran de l'arribada de Rafael Barradas a Barcelona s'interessa enormement per les tabule paro libre, les paraules en llibertat. El que nosaltres anomenem cal·ligrama, però que en aquell moment no era exactament el mateix el cal·ligrama que venia de França que aquestes paraules en llibertat futuristes. I en aquest moment, Salvà Papasseit comença a fer una poesia avantguardista, cal·ligramàtica, una poesia extraordinària que pot assimilar-se als millors cal·ligramistes europeus del moment. Publica llibres importantíssims com Poemes en òndies arsianes, L'irradiador del port i les gavines i més enllà fins a la seva prematura mort. Salvà Papasseit és un d'aquests exemples, juntament amb Josep Maria Junoy, de poetes que entenen que l'avantguarda és el trencament de formes, el trencament de fronteres, que amb un poema es pot fer també pintura i amb una pintura es pot fer poesia. I és un referent absolut encara avui dia pels poetes catalans.